de la postguerra a una perspectiva de futur. Ell ja era un home jove i aleshores va passar d'estar llepant-se les ferides a estar mirant cap al futur. Un altre aspecte, el més important pot ser o el més conegut, és que va definir en contra de les posicions regionalistes de regió estricta del Principat o de regió estricta del País Valencià o de les Illes a una perspectiva de nació catalana completa. El tercer aspecte, en contra d'una tendència intel·lectual que encara ha durat i encara dura, definida per Vicenç Vives i també després poetitzada per Salvador Espriu, d'allò de pretendre entendre la nació catalana a dintre de l'estat espanyol, a dintre d'Espanya, i intentar encaixar-la i intentar dirigir-la, etc., Fuster preconitza en la seva visió de futur una solució al marge d'Espanya. I això és també una de les novetats que Fuster aporta al nacionalisme català. I la tercera, la quarta, que ja no és pròpia d'ell, perquè altres l'havien preconitzat, és que ell passa de preconitzar un nacionalisme conservador, com era el hegemònic de la Lliga en la primera part del segle XX, a un nacionalisme ja clarament progressista, clarament al servei de les classes populars. Per aquestes quatre raons hem de fer de Fuster hem de tornar a llegir Fuster i és ben mereixedor del nostre homenatge. I Solidaritat Catalana per la Independència, que és la quintaessència de l'independentisme català, la punta de llança que ens durà cap a la independència, no podia fer altra cosa que enguany, que es complixen els 50 anys de nosaltres valencians, dedicar, encara que siga un moment, aquesta sobretaula que tots esteu tan ben instal·lats en cadires de sol i cadires d'ombra, etc., dedicar-li un homenatge a Joan Fuster. Doncs ara seguirà Alfons López Tena i després el Francesc Añó. Gràcies.